Com va tot? Si jo t'ho contat. M'han dit que fa una temporada que Ventafocs ja no viu aquí. Ai, és que va ser tot un desastre. I què vas dir? Conta. I doncs mireu, és una història un poc llarga. Ja sabeu que de ben petita son pare la tenia molt malcriada, li donava tot el que volia. I clar, quan me'l va deixar, el cel sia, pobre meu. Ell era una capritxosa i una vaciada, que si ara vull un vestit nou, que si ara vull anar a sopar fora, ho volia tot. Tant de sort que tenia les meves encantadores filles, que m'ajudaven a controlar-lo un poc. Se pot dir que me feien d'espies i no vegis les animalades que m'explicaven. Ventafocs era una vaga i mai mos ajudava a fer les feines de ca nostra, fins que un dia vaig dir, basta, a partir d'ara posaràs i llevaràs la taula, estendràs la roba, mos ajudaràs a fer dissabte i sobretot ordenaràs la teva habitació. Ja estava de tanta comèdia. Vos no en recordeu de quan el príncep Charming va anunciar que faria la seva gran festa pels 18 anys? I d'aquell dia que ella no havia fet gent de bonda, sí o sí volia anar-hi. I jo vaig dir que de cap manera. I clar, què va fer ella? Se va tancar a la seva habitació a fer potadotes. Però sabeu que a Ventafocs sí va anar a la festa. La poca vergonya se'n va anar sense permís. Jo no sé què va fer, però fill de 12 tocades no va tornar. Ai, Déu meu senyor! I a més, va venir fora una sabata. Com es pot perdre una sabata? Va entrar a casa fent un renouer i va ser tocar el llit i quedar com un tronc. No, i no sabeu el més gros. L'endemà van tocar la porta de casa i endevina qui era? El príncep. I què diríeu que duien les mans? Una sabata! Parella ser que tots s'havien conegut a la festa i s'havien enamorat. Sí, ja. Ara resulta que ballant una estona amb una persona te pots enamorar. Però això no és el més fort. El príncep la cercava i per trobar-la anava amb els seus amics porta per porta provant la punyetera sabata a totes les joves de la comarca. L'al·lot a la qual la sabata li encaixés a la perfecció es casaria amb ell. Casar-se! Casar-se! I què passa? Que ningú d'un 37, no? Au, va, que és que no se'n recordava la seva cara, però no era que estaven enamorats? Ai, senyor, els joves d'avui en dia. Total, que a Ventafocs i el príncep es casaran, estava convidat, per cert, i ella passarà tot el rest de la seva vida sense fotre-ne ni brot, com una princeseta. Ara, una cosa sí vos vull dir, qui realment em fa llàstima és el príncep, pobre meu, no sap el que li espera. Déjame hablar a mí.